Assessora del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic i presentaré el que hem fet aquest any a la comunitat de pràctiques. Primer de tot, per contextualitzar, és important dir que l'informe d'assessorament tècnic està adreçat a les instàncies judicials de la jurisdicció de menors i aporta informació sobre la situació psicològica, educativa, familiar, entorn social i qualsevol altra circumstància rellevant per l'efecte de l'adopció d'alguna de les mesures previstes a la llei 5 del 2000 de reguladora de la responsabilitat penal de menors. La nostra comunitat de pràctiques d'assessorament tècnic de menors ha dedicat els esforços d'enguany a reflexionar sobre diferents aspectes dels informes i en especial sobretot la part de la valoració. Considerem que la informació és la base de la nostra feina i és per això que al llarg de totes les edicions de la COP hem abordat aquest tema amb diferent objectiu o des de diferents punts de vista. Per exemple, hem treballat com obtenim la informació, com la transmetem, com la treballem, tenint en compte quin és el destinatari, si són els adolescents que arriben als serveis, les seves famílies, o si són les instàncies judicials per les quals elaborem l'informe. És en aquest estadi de l'ús i transmissió de la informació que vam començar a treballar l'any passat i hem continuat aquest i de ben segur necessàriament seguirem treballant en properes edicions. La comunitat de pràctiques d'assessorament tècnic es va iniciar l'any 2007 amb la dimensió ètica com a centre d'interès. A més, en tant que treballem al context judicial, es va decidir també revisar el marc teòric i legal. Aniré a poc a poc explicant més o menys els documents que hem anat elaborant al llarg de totes les edicions. Tot aquest treball es va plasmar inicialment els documents del 2007, 2008 i principis ètics de l'assessorament de la instància judicial del 2008. En una edició posterior es va reflexionar sobre l'assessorament tècnic i l'assistència a les audiències i després de 2 anys sense activitat, a l'any 2012, es posa de nou en marxa amb el propòsit de treballar la manera de millorar l'atenció a les persones, l'obtenció, el tractament de la informació i la qualitat de la pràctica professional dels equips tècnics. Tot plegat en el marc, com ja he dit, de la llei 5 del 2000. Es va revisar l'actuació des que es rep la demanda de Fiscalia fins a l'emissió de l'informe, tot tenint una mirada crítica i ètica envers el procediment. Fruit del treball de 3 anys es van elaborar altres 2 documents, que són els principis orientadors en l'atenció a les persones d'assessorament tècnic del 2012 i la informació com trametre-la als diferents destinataris del 2013. Així mateix, davant la necessitat d'assegurar que la informació que donem als menors i les seves famílies fos el més acurada possible, es va elaborar un tríptic explicatiu del procediment, els professionals que intervenen, les conseqüències judicials i també els seus drets i deures. El 2014 es va fer aquest producte. Dins del marc del programa d'assessorament i respectant l'estructura i les àrees descriptives de cada apartat, l'any passat, el 2016, es va continuar aprofundint en el tractament de la informació, amb l'objectiu de revisar el contingut dels informes per tal de consensuar criteris, conceptes, tipus de llenguatge, etc. i de millorar també la manera de transmetre tècnicament la informació. Hem de tenir present que els nostres informes reflecteixen les realitats socials dels joves en el moment actual en què vivim i en el nostre dia a dia es detecten nous models familiars, nous models de relació, de consum, etc. Els fenòmens socials són vius i canviants i els nostres informes s'han de poder també actualitzar per reflectir també aquestes variacions. Això es constata gràficament en el genograma. A la comunitat de pràctica es va arribar, doncs, a algunes conclusions sobre el genograma, en base a la feina i l'estudi exhaustiu i actualitzat sobre els nous models parentals i els simbolismes per representar-los. I es va elaborar el document del genograma. En aquell moment es va poder comptar amb l'acompanyament d'un expert en parentiu i la seva representació gràfica. A banda, també l'any passat es va iniciar el camí de la revisió de l'apartat de valoració, amb el guiatge d'un altre expert especialista en redacció tècnica i administrativa. Pensem que aquest apartat de l'informe és essencial, ja que recull la veu del tècnic i volíem incloure les noves realitats i poder actualitzar i plasmar les innovacions que les ciències socials ofereixen en aquesta àrea.
Per això, al llarg de l'any hem pogut comptar també amb l'Anna Mata, que ens ha ajudat a una experta que ens ha ajudat a reflexionar sobre la nostra valoració i ens ha donat una perspectiva més actualitzada. El nostre propòsit d'enguany, doncs, ha estat poder continuar revisant i concloure la valoració i abordar la resta d'apartats de l'informe tècnic. És, doncs, aquesta la feina que hem realitzat i el resultat del qual podem presentar avui aquest producte. Abans d'entrar en l'estructura de l'informe, cal fer menció i destacar informació addicional que anirà també plasmada a l'informe, que és el tema de l'intèrpret. Hem arribat a l'acord que si s'ha fet servir l'intèrpret per fer l'exploració, es farà constar a l'ofici que signa la cap de servei. Donat que nosaltres som els primers que tenim accés a aquesta informació, ja que som els primers que veiem els nois i noies, la idea és que cara a futures citacions judicials es tingui coneixement de la necessitat d'intèrpret. Els menors immigrants que no parlen el nostre idioma tenen dret a entendre també tot el procés, tot el procediment, i és per això que fem èmfasis en aquest aspecte. Un altre aspecte de la caràtula, hem convingut que si els pares estan separats i tenim coneixement que hi ha custòdia compartida, modificarem aquesta caràtula, que és la que tenim actualment, i farem constar amb dos domicilis, per tal que les dues parts rebin la notificació del fill o la filla. I sempre que estiguin separats, si tenim constància de que hi ha dues adreces, també les posarem. És important que a la caràtula consti també els cognoms dels pares, per tal de tenir-los clars, ja que l'ordre pot estar invertit o els cognoms de la noia o del noi poden ser diferents. Respecte a la metodologia, doncs aquí s'exposa les diferents situacions que es poden donar, és a dir, tot el que aquí surt seran, posarem uns o d'altres o tots, si cal, en funció de què és allò que hem necessitat per l'elaboració de l'informe. Cal dir que respecte al genograma consisteix en la representació gràfica de les estructures familiars dels nois i es pretén oferir de manera ràpida, sintètica i visual la composició familiar i quin és el nucli de convivència. Ens aporta una informació sobre l'estructura, les dades bàsiques dels membres que formen aquesta família i les relacions que mantenen entre ells. Els canvis socials han configurat també nous models de família i, per tant, es va posar de manifest la necessitat d'adequar aquestes noves situacions a les interpretacions gràfiques. Hem consensuat uns símbols i unes representacions tenint en compte l'aplicabilitat directa en l'informe d'assessorament tècnic i els límits de la tasca i la valoració tècnica de cada cas. Canvis a destacar que hem decidit que, bueno, ens hem posat d'acord en que fossin així, són que no posarem els noms dels germans per no estigmatitzar i farem constar l'edat dels germans, això sí. D'altra banda, més enllà del gràfic de les relacions de filiació i parentiu que dependrà de cada cas, el més important és el noi, que és el focus de la nostra intervenció, i per la representació del nucli de residència habitual hem consensuat que es marca amb un globus o conjunt amb línia contínua i el nucli de residència no habitual amb un globus en línia discontínua. En el de residència no habitual, doncs facilita la representació del règim de visites en casos de separació o divorci dels tutors legals. Ara començarem amb les parts o àrees descriptives de l'informe i després ens centrarem més ja en la valoració. Respecte a l'àrea sociofamiliar, en aquesta àrea parlarem del que es feia constar fins ara i els acords que hem pensat al respecte. Respecte a l'estructura familiar i sistemes de relació del nucli familiar, hem decidit que si el noi o noia o jove està ingressat en un centre de la DGAIA, explicarem en aquest apartat com és la seva vivència, com d'adaptat està, la dinàmica de vida al centre, també si manté contactes amb la família biològica o d'acollida, o també és important explicar el motiu de l'ingrés i qui té la tutela i des de quan. Respecte a les expectatives de la família envers el menor i del menor envers la família, aquí parlarem de la visió que tenen els pares o família del fill i el fill de la família. Canvis a destacar també respecte a la situació socioeconòmica i laboral, cal dir que hem decidit no posar la feina o professió dels pares
perquè considerem que no cal, ja que pot estigmatitzar. El que sí pensem és que és important fer esment del temps de dedicació laboral en relació al temps que els referents poden passar o dedicar a la dinàmica, estar presents en la dinàmica familiar i dedicar als fills. També en la situació econòmica farem constar si hi ha ajuts dels serveis socials o, en el cas que percebi alguna renda mínima d'inserció, fer-ne esment. Les altres ítems que surten, com el coneixement, utilització de recursos, actitud i resposta, tot això és el que ja sortia fins ara en l'àrea sociofamiliar del nostre informe. Respecte a l'àrea del noi o la noia o el jove, dic que en aquest espai, en aquest apartat, farem referència si s'ha fet l'entrevista a les garjoles o per què i per què. Si s'ha fet una entrevista en context... Si s'ha fet una entrevista en el context de guàrdia de fiscalia o si s'ha fet una altra en procediment ordinari, també farem esment i explicarem aquesta realitat si ha tingut incidència per menor o jove. Respecte a les característiques personals, farem esment de les relacions afectives del jove només si és rellevant per al cas. Respecte a l'àmbit formatiu, en relació a aquest àmbit, no farem esment del nom del centre ni del tipus del centre que és. Hem decidit que parlarem en genèric de centre escolar i no ho farem així si fos necessari per alguna qüestió concreta del cas. Respecte a l'actitud del menor davant el procediment judicial, hem decidit que no es fa... ja ho havíem fet, però ara ho hem posat més clar de manifest. No farem esment dels fets perquè estem en fase presentencial i sí que posarem més èmfasis en el procediment. Doncs ara entrarem en l'apartat valoració, que és en allò que hem centrat la nostra feina de la comunitat de pràctica d'enguany. I hem comptat amb la col·laboració i experiència de l'Anna Mata, que després més endavant la presentaran. La valoració entenem que és l'apartat més important de tot l'informe, fins al punt que inclús la pròpia experta ens ha dit que en alguns àmbits professionals s'ha optat per posar la valoració al principi, ja que hi ha tendència dels receptors a llegir només aquesta part i encara en cas que tingui necessitat de tenir més informació poden llegir la resta de l'informe. Fins i tot ens ha traslladat que en altres informes només es trasllada la valoració. Aquest és l'apartat en el que parla el tècnic, la veu és única i exclusiva del tècnic, ja que és qui fa la valoració i, a diferència dels altres apartats, no és un apartat descriptiu. La valoració s'ha d'entendre com la sintetització o extracció bàsica dels aspectes més destacables de la informació presentada. Ha de permetre explicar de forma global la situació del menor o jove en relació a les àrees explorades i s'ha de plantejar com una hipòtesi explicativa i integradora de la seva situació. S'ha de fer una mirada a segon nivell de la realitat i es tracta de fer una inferència que permeti passar d'una o més proposicions a una altra, que n'és la conseqüència, o fer doncs unes relacions causa-efecte. Respecte a la valoració, que ara entrarem en els acords als que hem arribat, cal dir que l'hem treballat a partir de dues dimensions. Una és la forma i una altra és el fons. Respecte a la forma, destaquem com a idea s'ha de tenir en compte que és necessari utilitzar un llenguatge específic i tècnic, però sempre comprensible pel destinatari. Ha de ser un redactat clar, concís i sintètic. Hem d'expressar sempre allò que és essencial, sense posar vaguetats, i preferiblement paràgrafs curts i frases actives. També fer ús de verbs i no substantius. Respecte a l'ús de la negreta i cursives per remarcar allò que el tècnic considera rellevant i per tal que la informació arribi al lector, aspecte que per una altra banda ha estat una novetat per nosaltres, encara és un aspecte que es troba en discussió. Respecte al fons, destaquem que s'ha de fer una diagnosi del cas i per fer-ho cal prèviament ordenar, seleccionar i jerarquitzar la informació. Per tal de fer la diagnosi, encara seguim discutint, reflexionant al respecte del tipus. L'Anna Mata ens parla dels diversos mètodes de diagnosi, però caldrà veure com podem adaptar-los a la nostra realitat. Ens parla de tres tipus de diagnosi. Seria la diagnosi descriptiva, que és una relació descriptiva de la situació del subjecte.
d'una diagnosi causal que s'intenta establir relacions causa-efecte amb la situació actual del subjecte i una diagnosi avaluativa en la que es ponderen elements i recursos personals amb situacions positives o negatives del subjecte o medi. Per cadascuna d'aquestes diagnosis existeix un mètode. És un aspecte de la diagnosi que jo no aprofundiré molt. Doncs en una estona parlarà l'Anna Mata, que és l'experta en el tema de la valoració, i ella podrà parlar-vos més sobre tots els aspectes de la diagnosi. Jo només he volgut fer una pinzellada i donar-li l'espai a ella, que sap molt més i ho podrà explicar molt millor. Un altre aspecte en el que també estem encara en discussió, però hem pogut arribar a alguns acords, és que actualment a l'assignatura posem només el nom, el primer i segon cognom, i sota la professió, educadora social, treballadora social, psicòloga, però ara estem encara en el punt de discussió que pensem que hauria de fer constar només el nom, primer i segon cognom, però sense que hi consti la professió. Però com aquest és un aspecte que també seria extensible pels mediadors, donat que actualment no fan menció de la professió, però sí del programa, mediadors, però com ja hem dit, aquest aspecte encara s'hauria de fixar i arribar a una conclusió entre tots. No és un aspecte que encara estigui decidit del tot. Doncs ara parlarà l'Anna Mata.